Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí! Ja sóc aquí! Catalans, he de realitzar un esforç per poder superar l'emoció d'aquests moments, per poder dirigir-vos la paraula. És lo meu poble, lo nostre poble! És aquesta plaça i és aquest balcó! Tornarem a reemprendre la nostra tasca després d'hores doloroses i amargues. Per la voluntat, per la simpatia i per l'afecte de la sagrada onada popular, estem aquí altra vegada. Venim per a servir els nostres ideals. Portem l'ànima pletòrica de sentiments. Res de venjances, però sí un nou esperit de justícia i reparació. Recollim les lliçons de l'experiència. Tornarem a sofrir. Tornarem a lluitar! Tornarem a vèncer! Matinada han trucat, sona el replà de l'escala, la mare quan surt a obrir porta la bata embossada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? El seu fill un d'ells pot ser el que mai.